I de l'alegria del futbol a les males notícies en tennis. Jaume Munà acaba de quedar eliminat de Wimbledon. El tenista de Santanyí ha perdut fa una estona davant el britànic Kyle Edmund en 3 sets per un triple 6-4. I diu així, adeu al torneig en el dia del seu debut. Demà serà el torn de Rafael Nadal. El manacorí s'enfrontarà a la primera ronda de Wimbledon al japonès Sugita. Qui ha debutat avui és el vigent campió del Gran Slam londinenc, Novak Djokovic. El serbi, número 1 del món i primer cap de sèrie del torneig, s'ha desfet de Filip Kohlschreiber per 6-3, 7-5 i 6-3 en 2 hores i 3 minuts de partit. El rival de Djokovic a segona ronda serà Denis Kudla. Qui també jugarà a la segona ronda de Wimbledon és Kevin Anderson, el sud-africà finalista l'any passat en aquest torneig, s'ha desfet de Pierre-Hugues Herbert. Res ha pogut fer el francès contra el quart cap de sèrie a Londres. Anderson li ha guanyat per 6-3, 6-4 i 6-2 en 1 hora i 52 minuts de partit. Les sorpreses avui han estat, atenció, les derrotes d'Alexander Zverev i Stefanos Tsitsipas.